Hola, em dic Eva Gallardo Pérez i sóc la cap d'unitat de fisioteràpia del Sòl Pelvià de Fisiomèdic Group, instal·lats dins la Clínica Girona. Som l'únic centre de les comarques gironines que disposem de la màquina superinductiva FMS Core 360. Aquesta tecnologia ens permet estimular i reeducar la musculatura del sòl pelvià, abdominal i lumbar a través del sistema nerviós, de forma no invasiva i totalment còmoda pel pacient. És especialment efectiva en casos d'incontinència, bufeta hiperactiva, debilitat muscular, dolor pelvià o postcirurgies, però també en persones que no aconsegueixen activar correctament la musculatura del sòl pelvià. A la unitat de fisioteràpia del sòl pelvià de Fisiomèdic Group, que està formada per Eva Gallardo Pérez, Alba Guillem Bahima i Leticia Carballo, creiem que la fisioteràpia del sòl pelvià és una àrea fonamental per a la salut tant de dones com d'homes en totes les etapes de la vida. Acompanyem les dones durant l'embaràs, el postpart i amb les disfuncions del sòl pelvià, com les incontinències, els prolapses, el dolor en les relacions sexuals, la menopausa i també en disfuncions coloproctològiques, com fissures anals, hemorroides, fístules. I també atenem els homes, especialment després de cirurgies de pròstata. Un aspecte molt important de la nostra feina és la prevenció. Moltes disfuncions del sòl pelvià es poden evitar si es treballen a temps. Igual que entrenem altres parts del cos, el sòl pelvià també necessita atenció i un entrenament específic. Treballem des d'un enfocament clínic i basat en l'evidència, combinant valoració individualitzada, teràpia manual, exercici terapèutic i tecnologia avançada, com les zones de xoc, la tacarteràpia, el biofeedback i la cadira FMS. El nostre objectiu no és només tractar un símptoma, sinó millorar la qualitat de vida de cada pacient, amb un tracte proper, respectuós i totalment personalitzat. El fet d'estar integrats a la Clínica Girona ens permet poder treballar de forma coordinada amb tot l'equip mèdic, uròlegs, ginecòlegs, coloproctòlegs i cirurgians. D'aquesta manera podem oferir al pacient un 100% del tractament especialitzat i individualitzat en cada cas. Perquè el sòl pelvià no es veu, però una disfunció et marca la qualitat de vida.